quadrilla i la segona parella de la quadrilla. Per tant, i ara el que és important saber és de la primera parella de la quadrilla heu de saber qui és el que està a la dreta. Qui és el que està a la dreta de la primera parella de la quadrilla? Sí, és important. I ara heu de saber qui està a l'esquerra de la segona parella de la quadrilla. Sí? Per tant, mireu, em deixes un moment? Els que estan a la dreta de la primera parella de la quadrilla i els que estan a l'esquerra de la segona intercanviaran el lloc. Sí? I hem de passar per damunt i per darrere de la nostra parella. Tu et posaràs aquí, però passaràs per sobre d'ella, és adivina? Sí? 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 Espera, no, que aquí te'ls quedes sempre una mica. Sí? Deixa'm el camí un moment. Sí? Ara caminem, ja farem el ritme. Tothom sap com ha de canviar, de quedar-nos. Els que estan a la dreta de la primera parella s'intercanviaran els que estan a l'esquerra de la segona. I fem aquest canvi de...